Doncs quan estic nerviós menjar. No. Al Parlament Europeu jo no sé si et sabria dir amic. El Parlament Europeu no. No, amics, al Parlament, amics, el que és amic, no. A Brussel·les sí, a Brussel·les tinc molts amics de fa molts anys amb els que hem plorat, hem rigut, hem passat coses molt bones, coses no tan bones, ens hem fet companyia, però també són uns quants. Doncs amb tristesa i amb un cert dolor i una certa sensació de responsabilitat parcial de tot el que estava passant amb Unió Democràtica, però sobretot amb tristor. D'una forma molt a curt termini, molt de fer el que em toca fer en cada moment, d'intentar fer-ho bé el millor possible i a partir d'aquí s'obren portes a vegades, se'n tanquen d'altres. Jo mentiria si digués que estic treballant a un termini de 2 anys vista. Mira, com a líder o com a persona que fa uns plantejaments europeistes molt clars i molt desacomplexats, en Guy Verhofstadt. Com a exemple del que és un parlamentari europeu que busca sempre acords, encara que siguin molt complicats, l'Ivo Belet. Jo crec que el pitjor problema que té Europa és que no hem sapigut els europeistes explicar o traslladar a la gent les raons per les quals es va crear la Unió Europea. I per tant som un projecte que sovint pateix de no tenir arrels ben posades a terra i per tant ens perd la gestió diària i ens perd la burocràcia perquè no tenim una èpica i uns valors històrics en els que recolzar-nos, perquè els europeistes hem estat els primers que no hem sapigut traslladar-ho bé a la resta de la societat europea. Doncs acabar els dossiers que tenim entre mans, un projecte de reforma de 4 o 5 directives de medi ambient que es tracta de posar-les al dia, no aporten grans novetats, però bàsicament es tracta de posar-les al dia i que siguin molt més útils i molt més simples a l'hora de ser aplicades. Seguir amb molta atenció totes les negociacions del paquet d'economia circular i seguir fent el que hem fet sempre des que vam arribar, que és traslladar la realitat catalana a Brussel·les i intentar traslladar a Catalunya la realitat del que passa aquí a Brussel·les, aquí al Parlament Europeu.